I què escriu? Escriu novel·les, teatre, acudits gràfics, és autor. I quan escriu no vol que ningú el molesti. I és que un home, cada home, té més d'una vida. En té moltes. En té una sèrie que les viu intercalades paral·lelament per entre el que podríem dir-ne vida oficial, fins a deixar aquesta a la seva mínima expressió. El teu pare no és capaç de fer una atzagaiada d'aquesta mena. Diu que no pot més. Però de què es queixa? De tot i de tots. En fi, ho sabeu de sobres, no m'ho feu explicar. I si no, tampis! Sí, sí, encara se sent fortor de pólvora. Mireu, allà a la finestra hi ha un vidre trencat. Una pistola automàtica. El meu fill! El meu pobre fill! I com t'has atrevit a... No ho diràs, que ara te n'avergonyeixes de cop i volta. Mira, Luisa, mira. Aquí están ya las fotografías que hicimos el domingo. A ver... Y la baronesa... ¿Qué tal, Florentina? ¿Qué tal, senyor Gornals? I amb aquest programa, que és tot un drama, jo em poso a cantar. De la pantalla on és, ens ha vingut a veure. Si besaros de la porra, pira, pira. Aunque no hayas hecho nada, aunque tengas la razón. Tal gran Santa Caterina, diu el soci sin artista, i posa la penya gallina, sempre cap al passadista. Per el capista!